Avui coneixerem la Vall d'Aran més estiuenca. I la més hivernal de totes. Estudiaré aranès. Un vet au viatge et des de Jampei. I viurem un episodi de patinatge adaptat que no us deixarà indiferents. Com tampoc us deixarà indiferents la veu de la meva convidada d'avui. Per què he plorat? Per què he plorat? Què, m'acompanyeu a respirar l'aire lliure aranès? Espera, que això s'obri. Vinga, va, Eva, tu la primera. Quin luxe, amb dos araneses olímpics. Però d'això fa una miqueta, ja? Sí, ja fa molts anys, sí. Més de 25 anys que vam ser olímpics. Bé, hi ha el 92 i el 94 i l'Eva el 88. I tu? El 88, a Calgary. Clar, les pistes de Baqueira Beret són l'economia de la Vall d'Aran a l'hivern. O sigui, si no hi ha bona neu, vosaltres depeneu completament de la meteo. Completament. Jo crec que des que va aparèixer Baqueira fa 50 anys, pues això va donar un canvi, no? Érem una vall una mica pues, apartada, que gairebé ningú coneixia, i a partir que va arribar Baqueira, pues, tot això és el que tenim ara, no? Una vall puntera, sobretot a nivell turístic. El meu pare és d'aquí, i és de la Gerga, d'un poblet, sí. I quan m'explica com vivien, dius, mare de Déu, jo crec que amb 10 anys o 15 anys van passar de no tenir quasi ni aigua ni llum, economia de subsistència, tenir un restaurant i vinga, i aquí tot bé. Què té les pistes de Baqueira Beret, que no tinguin les altres pistes? Doncs jo crec que l'estació... A part del forfait més car. No tant. Jo crec que al final el forfait és car, depèn com ho miris, perquè al final el que és veritat que l'estació, jo crec que és puntera a nivell, per sobretot d'Espanya, però a nivell europeu, a nivell mundial, i després té aquesta vall, no? Aquestes dues valls, perquè recordem que està la Vall d'Aran, però també estem a la vall de d'Àneu, no? Jo crec que les diferents vertents i aquest clima atlàntic que fa que gairebé sempre tenim neu, no? I això pues, fa que sigui molt important per nosaltres, per tots. Jo afegiria la vall sencera, no només Baqueira, perquè l'oferta gastronòmica, els poblets, les esglésies romàniques, bueno, no sé, tot fa una mica, Doncs anirem cap a la cabana, no? Que és el remuntador que estic costat, d'acord? Anem. Que bé. Doncs Judit, aquí tens el Pla de Beret a l'hivern. Preciós a l'hivern i preciós a l'estiu. Així és. T'agrada més, l'estiu o l'hivern? Doncs a mi l'estiu. M'encanta l'estiu, sí. Doncs mira, aquí és ple estiu. Sí, ja ho veig. Esports d'estiu o esports d'hivern? Esports d'estiu. Totalista. Sí, totalment, totalment estiu. Jo aquí vinc a sortir de la zona de confort, no? Clar. Jo em deixo portar per tu. Sí. Confio en tu. Mira la zona de confort aquí, la vaca. Ja. Poca conya. Ei, Jordi, aquest pla de Beret, de pla no en té gaire, No, no en té gaire. De fet, aquí on som ara, neix la Noguera Pallaresa,
que va a desembocar al delta de l'Ebre i al Mediterrani, paia. Aquesta aigua d'aquí. Que va cap al delta. I just aquí al davant, a 100 metres, neix la Garona, que se'n va a Bordeus, a l'oceà Atlàntic. Bé, Jordi, i què farem avui? Doncs avui farem una passejadeta des del naixement de la Garona fins a Arties. Passarem pels pobles de Bagergue, de Unye, de Gessa, fins a Arties. Que bé, genial. Vinga, va. Des d'aquest punt hi teniu una vista magnífica de la part alta de la vall, amb el Montardo, que és el que domina el paisatge, i d'aquí ja comencem a veure el seguit de poblets que aniríem visitant i que aniríem arribant amb la bicicleta. I parlant de poblets, aquest d'aquí és una pleta, no? Un poble d'aquests fals que imita cases antigues i que la majoria de l'any està buit, no? És el problema que tenim amb el model actual, no? Que, bé, durant l'hivern sí que hi ha moviment, però després, justament ara a l'estiu, doncs la major part de les cases són tancades. És una petita taca que tenim aquí, que realment és el motor econòmic, clar, bàsicament de l'hivern de la vall, i per tant és, bueno, és el que tenim que anar treballant per millorar aquest tipus de turisme. Bé, va, Jordi, va, que marxa la llum i jo ja estic ja... Vinga, va, t'obre. És que ets molt marxosa, eh? Vinga, som-hi. Ets una artista molt polifacètica. Cantes, balles, com a actriu, a més actues a teatre... Amb què et quedes? A veure, jo he nascut per cantar. Això ho tinc claríssim. No obstant, m'està agradant molt aquest descobriment que estic fent d'actriu de tele. T'estàs descobrint a tu mateixa. Exacte. Però és bonic això que has dit. He nascut per cantar. Això sí, ho tinc molt clar. Que guapo. Des de petita? Sí, des de petita ja cantava davant del mirall, feia broma, m'inventava cançons... Espera't, vull preguntar una cosa més. Tu has nascut per cantar, per tant, els musicals és el que et va més. Sí. És el que més t'agrada. T'has fet Gris, Cabaret, El petit príncep... El petit príncep, Maricel... Maricel, que és amb el que et vas estrenar i et vas fer coneguda. Sí. Tu, mira què et demanaré, no em pots dir que no, eh? Ah, o... Canta'm la part tan coneguda de Per què plorar, de Maricel, per favor. Un trosset de no res. Molt, molt poquet, només per mi. Mira, amb aquestes vistes. D'acord. En aquest moment. Jo t'ho canto. Per què plorat, per què plorat, per qui no havia de plorar. Per què plorat, per què plorat, per qui no havia... El gos remena la cua al ritme d'un espessor. Ara la pàgina passa i fa que el núvol es mogui i descobreixi un avió que pinta el cel una ratlla i passa lent com la tarda mentre floreixen les flors. Mentre floreixen. Passem al riu del Valarties, que ve de baix, Montardo, just aquí al costat, s'ajunta amb el Garona. I Arties és un poble, ja ho veus, un poble molt bonic, té aigües termals. Ah, aigües termals. I ara estem arribant al castell d'Arties i al costat a l'església de Santa Maria d'Arties. Aquí potser doncs, ja podem baixar, ui, ja hi fa més pendent. Pujar, thank you.
que va sembla. Impressionant, oi? És el judici final. El veure estranyat, no?, que estic aquí. Estic preparant una llegenda i estic intentant dibuixar això perquè m'està encaixant molt amb la llegenda. Voleu que us ho expliqui? I tant. La llegenda aquesta parla de quan es va crear el món. I Déu, al crear el món, li van quedar un munt d'esperits. Doncs es va trobar que n'hi havia de bons i de dolents. Els bons els va enviar cap al cel. I els dolents es van anomenar dimonis, els va enviar cap a l'infern, els va enviar ben lluny. Quan va fer la tria, va començar a comptar a veure si me'n sobra un, què faig amb aquest. I al final va decidir, saps què? L'enviaré a la Val d'Aran. I es dirà Olet. Es pot veure per qualsevol racó de la Vall d'Aran, l'Olet. En fa cada una de les seves. Un poblet del Baix Aran, canejant, allà va agafar, va entrar a morar a casa. Quan la gent va entrar a l'habitació, va trobar que hi havia un armari obert de bat a bat. Buit, completament buit. La dona, que s'ho va imaginar, va començar a córrer. Va anar cap al balcó, va mirar a veure què veia por ahí tot. Estava tot ple de roba estesa, escampada pel damunt dels dos barzers, penjada als fils de la llum. La pobra dona és desesperada. Un desastre. Un tremaliat del tot. Parlen d'un poble del Migeran, d'Arròs, que un home com cada dia pujava a la muntanya tot caminant, anava fent tranquil·lament. I a mig camí va tenir l'impressió que l'estaven empaitant. Es va girar. Mare Déu, va quedar parat. Però què em fas aquí? Era en Saumet, el ruc. I com vas estar aquí si ahir et vaig deixar tancat a la borda? Va enganxar el ruc, el va portar cap a dalt i quan va arribar a la borda es va ficar les mans al cap, es va quedar de pedra, pobre home. Doncs es va trobar que estava la borda tancada. Dic, però com pot haver sortit aquesta bèstia si la borda està tancada i barrada? Llavors l'home es va començar a ficar tremolós, va ficar com va poder la mà a la butxaca, va agafar la clau, va intentar obrir quan estava obrint, al moment de sentir el clec de la porta, es va sentir un puf, un espatec que està a la muntanya, va tremolar. De cop i volta el ruc va desaparèixer, s'obria la porta i l'home no tenia res. A dins de l'estable, de la borda, estava tal com l'havia deixat el dia abans en Saumet, tranquil·lament allà estacat i menjant. Tutti se'n deixen d'anar. Els caules quan s'un gelari, tutti se'n deixen d'anar. Tutti se'n deixen d'anar. Judit, m'han dit que vols conèixer una casa aranesa. Doncs sí, perquè em sembla a mi que darrere les cases araneses hi ha molta història per explicar. Correcte. Ara estem a la casa Ecomuseu So de Joan Xiquet, al poble de Vilamòs. Tenim davant nostra la casa principal, on habitarien els membres de la família, però t'has fixat que tot això també és molt gran, que sí, hi ha més edificis. Sí, això en teoria és la casa. I en concret aquesta ha estat habitada des del segle XVII fins a mitjans del segle XX, per 10 generacions. De la mateixa família. Hi ha vidilla aquí, hi ha vidilla. Sí, hi ha molta història. I a part de la casa, doncs, veus que tenim tots aquests edificis també al nostre voltant. Clar, tot això també. La caseta aquella que tenim allà, que a dia d'avui podria ser una casa de poble, també. Que és preciosa. Sí, doncs era el Colomer. Ah, o sigui, hi havia un edifici hasta pels coloms. Sí. I ara venim al lloc més important de la casa, que és la cuina, era codina en aranès, i just el que tenim aquí doncs seria també el lloc més concorregut de la casa. Perquè, clar, era el lloc més calent. Perquè era el més calent, ho he pensat, dic, però... Perquè també hi havia el menjar. També. El menjar, això, a taula. Però, en general, això és el que es diu el foc a terra. Llavors, al voltant del foc és on la gent doncs, es reunia i s'explicava una cosa molt típica de la Vall d'Aran, que es coneix amb el nom de cauades. Cauà és escalfar, llavors les cauades són, diguéssim, les accions que passaven al voltant del foc on la gent s'hi escalfava. Xerrades. Xerrades. Xerrades del que fos, del dia. Exacte. O de coses que t'han passat. Exacte. Escolta, però això és un llit? Però què hi fa, un llit dins la cuina? Has vist? És curiós, com eh? Com moderns. Però qui dormia aquí? No està per fer bonic. Això és un tema pràctic, també. Hem dit que és el lloc més calent de la casa. Per tant, doncs, aquí tindrien a la gent gran i als malalts. I un bon tros de llit aquí al mig. I té porta, aquest llit. Ah, i té porta. Clar, si venien els veïns, doncs havien de tenir certa intimitat. Escolta, però no està malament, eh? Està tot pensat. Entre els coloms, entre el llit a la cuina. Doncs ara pujarem al segon pis de la casa, on trobem fins a 8 habitacions, però som unes privilegiades perquè aquí només pujaven els membres de la família, excepte el capellà i el metge. Que això vol dir que passava alguna cosa greu. Exacte. Doncs ara ens trobem a l'habitació del capellà.
Que a totes les famílies, doncs, el segon fill acostumava a dedicar-se a això, a ser, a ser capellà. Ara ho entenc, l'habitació del capellà. I doncs, com a bon capellà també tenia els seus estris. A veure si saps el que és. Fixa't en el que hi ha dins d'aquestes tenalles. Veus que hi ha una mena com de representacions, com de gravats? Sí. Ai, no ho sé, però em dóna un mal rotllo, això, tremendo. No, no, això no. No ho sé, però... Era per fer el pa d'Àngel, la sagrada forma, que es dona a la missa. I en relació a la missa també tenim aquesta cadira d'aquí, que no sé si n'hauràs vist cap, una com aquesta. Què té? Què té d'especial, sí. A part de la creu, doncs té això d'especial, que serveix com a reclinatori, per poder-se agenollar. A veure, fes-ho, fes-ho. No, no. Com era, com era? Tots a veure, va, que provo jo. Eh? Ho provo jo. Mira. Has de posar les mans juntes, molt bé, com si preguessis, i aquí tens els sants, les verges, aquí. Amb els ulls ben clars has vist sortir el sol. Aquesta és la red d'on germinarà. Has brillat com mai. Bé, avui ja hem aparcat les llegendes, hem aparcat les bicicletes i fem una mica de senderisme. Per fi, descans, no? Plena. Estem pujant per un camí antic, com abans, a pujar un poblet molt petitet del Baix Aran, que es diu Canejan. Fa 100 anys o més, en aquest poblet que ara hi viu, en el voltant de 30 persones, van viure més de 1.000 habitants en tota la vall de Canejan i de Toran. I era una època que vivien agricultura, ramaderia, i a més va haver-hi la mineria. I el fet d'haver-hi unes mines, les mines d'Aliat, que baixaven per aquesta vall, va donar també llocs de treball, i la gent, doncs, hi havia molt de moviment. Això s'ha acabat, la gent ha marxat i tothom va a la zona de serveis, no? Que és pistes d'esquí... Això mateix. Tota la zona turística està concentrada principalment allà dalt, al Nau Taran, al voltant de l'estació d'esquí. I en temporada alta d'esquí, quanta gent? No t'ho sabria dir quanta gent hi pot haver, però tinc entès que l'estació d'esquí hi ha dies que potser el doble de la població hi poden ser, 15.000, 20.000 persones esquiant. Estem a Canejan. Pepita. I com és això de viure en un poblet tan meravellós aquí dalt de les muntanyes? És molt bonic. Molt bonic. Quina diferència ara, Pepita, eh? Ara veu que s'està tranquil per ací. Molt, molt, molt. Perquè t'has jubilat encara més, claro. Era hostaleria i molt sacrificat. Molt bé, Pepita. Molt bé, Pepita, molt de gust. Gràcies. Que continuïs descansant aquí també, en aquest banc. Adéu. A totes ara que no s'acabi mai. Oh! Una vista ben xula, eh? I aquí era terra de mines, eh? Precisament d'aquí, si mireu allà, es veuen encara restes miners. Quines, ja treballaven quins les dones. Minerals? Normalment es traien blenda, galena, el zinc i el plom. Però això no es traia aquí, eh? Es traia dalt a la muntanya, hi havia mines com aquestes d'Aliat, situades a 2.300 metres d'alçada. I encara en podem trobar? A la muntanya potser sí que n'hi hauria, però no en funciona cap ni una, perquè no és rentable. No és rentable. Fa 150 anys, eh, que parlem de... Sí, sí, no fa bueno, però no dies, fa tants, tampoc, 40. Eh? I just ara, a 3:45, em dones l'esquena i em dius que estàs bé, que ja no vols més fusta... Helena, no fa pas gaire, has tingut la segona criatura i, a més, molt enganxada en el temps amb el primer, amb el nen, no? Sí, sí. I com ho portes? Oh, per favor, que diferent. Tabar-ne, quines ganes que em ve de desconnectar, no? Hi ha una barreja, d'això. A tu et deu anar bé dormir seguit una nit, no? Ai, que deus estar passant les nits del lloro amb els vives, etc. És així, eh? És com quina necessitat tinc de descansar, de sortir, de canviar una mica l'hàbit, tot i que ja quan vaig a treballar a Barcelona ja és això, és anar a descansar. I venir aquí, clar, desconnectar d'aquesta manera tan absoluta, que és només WhatsApp, com està la nena, com està el nen, és clar, hi ha aquesta contradicció, no? Els enyoro i em va molt bé també estar una mica out i a carregar piles. Ostres, el fet d'estar en forma, has tingut dues criatures, el que costa... I també et sents com de dir, hosti, també toca estar en forma i bé
quan encara no ha passat gaire temps. Jo t'he de dir que no estic en forma. O sigui, clar, la meva nena té 10 mesos. No ho hem notat, Helena. No ho heu notat? No. Doncs jo amb la bici em manego perfectament. No, però la caminata ens ha anat molt no, bé. No, la caminata és fantàstica. I clar. Quan dic en forma, dic la panxeta perfecta, el cos superrígid. No, no, no ho he estat mai, però després de tenir dos fills així de seguits, no ho estic i vull anar al gimnàs i vull fer-ho, però ja ho faré i no em vull sentir obligada a estar perfecta, no? O sigui, a vegades quan graves a la sèrie o tal, el meu personatge, per exemple, la Noé, és una tia que està estupenda i aquesta cosa d'obsessió d'haver d'estar perfecta, doncs no. I llavors que et posen una faixa per... No, a vegades fico panxeta, no? Faig així, clinc, apretes? Gravem i jo faig clinc. I quan i deixen ja de gravar, deixes anar. Oh, m'allibero. I ara et volia dir jo una cosa, perquè veure, tu ahir em vas fer cantar. Sí. I... A mi no em facis cantar, eh? No, no et faré cantar, però tu em vas dir que feies gospel. No que havies... que sí, cantaves musical. Sí. I jo em vaig iniciar fent gospel. Sí. Llavors a mi m'agradaria, si poguéssim cantar-li a la muntanya, tu i jo juntes. Amen. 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 See the baby. Enganxat molt bé, eh? Però bueno. Sí. Bueno, però bé, deixem aquí. Abraçada forta, guapa. Un dels millors patinadors d'Europa és aranès. Es diu Tom Cònsul i ara actuarà en exclusiva per les càmeres d'aire lliure i per dos únics espectadors. Són els aplaudiments de Julen Díaz i Manuel Sánchez, els primers esportistes que van participar en uns Special Olímpics en la complicadíssima modalitat de patinatge artístic. Podríem dir que aquest practicar el patinatge els hi podria ajudar pues, a guanyar flexibilitat, equilibri, expressió, que són unes qualitats de l'esport que en uns altres esports no els pots agafar i crec que podrien fer un canvi en les seves vides que podria anar molt millor. Thank you.
Vas deixar la competició, però no has penjat mai els esquís. T'hi dediques més que mai. Bueno, més que mai no ho sé, però m'hi dedico. M'encanta la neu, m'encanta pujar a esquiar, m'encanta viure a la vall. Tinc una escola d'esquí... Ah, i dones classes. I si jo et demano que miris una miqueta l'estil i me'l poleixis, per no dir me'l corregeixis, vale, ho faries? I tant, ja veuràs, com sí? Quatre coses et notaràs més segura esquiant. Doncs si són quatre, perfecte, som-hi. Sí, i tant, no són més, eh? No són tantes. Que vas molt bé. Vale, Judit, mira, et faltaria separar una mica les cames. Separar? Ara, que són paral·lel. Una mica millor. Mira, vine, que t'explico una cosa. Et segueixo. Vale. Mira, Judit, vas bé en general, eh? Vas centradeta, vas a posició bé. Però et faltaria, a la cama de baix, la poses una mica massa cap endins. Sí. I és qüestió de cantejar amb els dos esquís. Vale? Així tens els dos esquís... I que quedi les cames en paral·lel, perquè jo faig molt això. Exacte. No? Faig... Tu tens un esquí cantejat i l'altre pla. I és, els dos han d'anar al canto. Perfecte. Ara! Vinga, va, a veure què tal et pega. Va, prova, eh? Tu, quan esquies, has de pensar que has de portar el pes a l'esquí de baix. Vale? Sí. Llavors, sí. I aixeca el peu a dalt. Mira, ara veuràs, jo t'estiraré, eh? Vale? Ah. Llavors, veus que ara apretes a baix? Clar, tu m'estires. Veus els genolls els dos a la vegada? Ah, així, clar, si m'estires tan fort faig això, i això ara és el que he de fer. Ara clavada. Oh, que bo, clar. Aquesta les cames es col·loquen soles. Doncs aquesta és la manera. Ara, a disfrutar i a notar la sensació que has notat quan ara, eh? Vinga! Vinga, va, que ens ho passem. Vinga, va. Som-hi! Obro, obro! Que guapo! Vale, Judit, molt millor, eh? Vaig, a vegades va. Se m'escapa. Sí, t'has sí, fet una professional. Arribo una mica tard, arribo. Va, practiqueu una miqueta més. Va. Que bé esquies, eh, Maquí? Tu també, ara, eh? M'encanta! Molt bé! Bona aquesta esquiada. Molt bé, eh? Enhorabona, eh, Judit? Moltes gràcies. Has millorat molt. Aniré practicant. Sí. Escolta, ara una cosa. Sí. Tu com a experta en moda, sí. Què et sembla la meva vestimenta? Home, a mi m'encanta. T'agrada? Un monocolor, sí? Que es porta molt, en sèrio, no és conya. Va. Un a més, color verd així... A més, diguem, no? Tu i jo quedem aquí. I tu i jo quedem molt bé. Se'ns veu bé, sí. Vistoses. Bon dia, Mainades. Com ha anat la classe? Molt bé, molt bé. Ha anat ben? Sí, sí, ens hem passat molt bé. Ha après molt? Ha anat fent força. Sí, ha anat ben? I hàbil, sí. Molt bé. T'ha agradat la muntanya? Sí. Molt polit? Sí, polidíssim, polidíssim. Molt bé. Escolteu, escuta, jo ara més que marxar, perquè he iniciat de faena, a la vez us deixo solet fins que continuïs tenir-hi aprenent. Sí, el pròxim viatge que vingui, pues t'apuntes a la classe. Sí, a veure si em sigui més de temps, però que està m'ensenyant el viatge, m'he que marxar. Jo no entenc res. O sigui, no entenc res. No entenc res. No parles aranès? Estem parlant aranès. Home. Sí, sí. Sí, sí. Si vols, pots aprendre una mica aranès? Sí. Perfecte, jo tinc la solució. Sí? Tinc una, la senyora Maria, amb el Pico Russell, que és una casa molt xula que hi ha a les bordes a la Vall d'Aran, sí. Que et pots ensenyar on és, molt bé. Vinga, anem. Molt bé, som-hi. Estamos watchando por la vida, comunicando en la lengua. Estamos watchando por la vida, comunicando en la lengua. Que no vam aprendre, més mort, més xau, més riu, més renyau, més promes, més aigua. De qüestió respirar ignorància. Pico Russell, aquí ho tenim. Hola. Bon dia. Amb la senyora Maria, sisplau. La única Maria que és aquí sóc jo. Ah, però tu ets la persona que m'has d'ensenyar aranès? Tu ets la Judit Mascó? Sí. Doncs pues vine, passa. Ai, gràcies. Vine, passa, passa. Gràcies. Senta't aquí, al meu costat. Ai, que bé.
Estarem aquí aquesta tauleta? Sí. Té. Gràcies. Ara t'ensenyaré les vocals. Començarem A. A. E. E. I. I. O. I. U. I. I. La U, en aranès, sempre fa I. No, a vegades fa U i a vegades fa I. Ah. T'has d'aprendre les paraules. Ah, molt bé. Bon dia, quina feinada em donaràs ara, Maria. Ara escriurem estallants. Saps què és, també? No. Són tisores i es diuen estallants. És... ta, amb A? Sí. Ta? L i H. L, H. Estallants. Ah, i la L i la H fa ella. Sí. Mira, t'he portat el meu llibre preferit, el de la Caputxeta Vermella. Sí. Comença a llegir. Ah, vols que llegeixi? Oh, ostres, és que té tela, això, eh? I, a, o, u, i, eh? Sí. Ah, mira, i, a, u, i, un cop. Sí. Hi havia una vegada. Ua, polida, mainada. Una polida, mainada. Una bonica nena. Ah, polida, de què és polida? Nena de mainada, una polida mainada. Quere. Quere, estimada, per toti aqueri que la coneix... coneixien. Toti, se diu tutti. Ah, com l'italià. Tutti. Més sustot. Sustut. Més sustut per a sua mair sen... També SNH és la ñ. La ñ. I maisenye és abuela. Això sí que no s'assembla de res, eh? Era viella, mira com viella, això ho sé per viella. Què vol dir viella? Vella? Sí. Vieja? Sí. Era viella emna. Li hauria regalat una capa de color vermell. Ara això ja ho sé perquè la L i la H fa ella. Que li agradaue força e tostem la portaue de sus. De sis. De sis. Sí. Maria, digue'm, no sé, per exemple, els mesos de l'any. Gener, febrer, març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre, novembre, desembre. Febrer, com és? Eregüe. Eregüe. Eregüe o eregüe? Eregüe. Eregüe. Juny o juliol, com era? Juncega. Juncega. Per què no fem una cosa? Per què no em llegeixes tu una estona i així sento, no?, com sona l'aranès. Llegeix tu, perquè jo quan he llegit ho he fet tan malament que... In my thing, sa mama li dide, caputxeta, en aquesta cistalla hi he metit un pastís una i jo a botella de leit, ta que la portes a ta maïria, que hi malauta, a sol ajudarà a guarir. E da mai seny he vivut en vos, l'any de la cara de la maïra. Caputxeta vermella, que fa... Quins castanyers. Oh. Aquest és impressionant. Escolta, Ricard, ens hi podem abraçar? Oh, per si tant. Ens dona alguna cosa de bo. Sempre, segur que hi ha energia per aquí. Tu ho fas, no, això? Sí, per què no? Helena, va, vinga, juntes i amb el castanyer. Sí. Tu també, és espectacular. Ricard. Però mira, jo em fico aquí. Ostres, amb aquest cantó. Ostres, mira, si mira, vaig... De també vas escalar. Vaig a posar la cuixa així, que si no, no puc. Ah, oh, quin gust. I hem d'apropar el tronc. Has posat de prova de tot això, dels banys de boscos, i sí, simplement sí, sí. Tota la vida és captar l'energia dels boscos, escoltem. Dels arbres, la calma. Acumulo tant amor com caixes de sabates, des que tinc tant amor que ja no sé on posar les arbres. I ara, mira, et vull fer una segona sorpresa. No, més no, hi ha més sorpreses? Sí. En sèrio? Sí, el que passa és que no serà aquí, a la Vall d'Aran. Això m'agrada molt. L'accepto, accepto. Aquí, quina panoràmica tenim, ja. No estem gaire alts, és el que hem dit abans, amb poca alçada, però tenim una vista fantàstica d'aquesta zona de la Baix Aran, mirant que per fons que veu un munt de neu, i jo tot el massís de Neto i Maladetes. La Neto no s'acaba de veure, però per ben poc. És la muntanya que estaria més a l'esquerra. I les altres muntanyes de la dreta, que tenen neu, aquelles són França. I una miqueta més avall, seguim aquí més avall. Aquí sota ja tenim Pont de Rei, que és la frontera natural. La principal via França. De comunicació, entrada principal o sortida principal dels veranesos, anàvem baixant per aquí, aigües avall. I aquí, just a sota aquesta roca, estaria ja Pont de Rei. Aquesta única comunicació que els aranesos tenien amb França seguint el curs de la Garona va acabar a principis del segle XX.
L'any 1924 es va obrir el port de la Bonaigua, una carretera alpina sinuosa que en aquella època era, a causa de la neu, pràcticament intransitable durant 6 mesos l'any. Actualment, la Vall d'Aran està unida a l'Alta Ribagorça per 2 túnels paral·lels. L'antic, inaugurat el 1948, té una llargada de 5.240 metres i pràcticament està en desús. L'any 2007 s'obre el trànsit al nou, 10 metres més curt, però molt més ample, amb 3 carrils. La construcció del túnel antic va ser una autèntica epopeia que va durar més de 22 anys a causa de la Guerra Civil, la falta de mitjans tècnics i el clima de la zona. Tot i que la idea de fer un túnel estava dissenyada des de finals del segle XIX, les obres no van començar fins al 1926, quan el rei Alfons XIII, enamorat de la vall, va ordenar-ne la construcció. Fins al 1964, el túnel de Viella va ser el més llarg del món. Pensar, Jordi, que fa uns mesos, quin canvi de vestimenta, Ha canviat totalment. Pedalàvem amb la bici i ara aquí ens trobem fent esquí de muntanya. Avui fa fresquet, fa una mica de vent, però l'ambient ja veus, espectacular. No, guapo, guapo. Quantes coses podem fer aquí? A part d'esquí de pista, podem fer esquí de muntanya, raquetes, motos de neu, però bàsicament l'esquí de muntanya i la raqueta és el més proper a la natura i on podem notar més tota aquesta essència de les muntanyes. Clar, la Vall d'Aran és molt més que Baquell de Beret. O sigui, ara estem fent esquí de travessa, esquí de muntanyes, en diu, que és ben diferent. Sí, esclar, aquí no et pugi ningú. Aquí som nosaltres els que hem de pujar. Bastant més cardio, això. Mirar el paisatge i després també l'esquieta de baixada, per neu sense trepitjar. Escolta, i per què em pesa tant la motxilla? Què m'hi has posat aquí? Ah, molt bé. Bé, doncs molt bé. Portes el material de seguretat. De seguretat per què? Per les allaus. O sigui, la neu el que té a les muntanyes que estan pendent i a vegades està estable, com avui, però altres vegades està inestable i podem tenir un accident. Per poder autorescatar-nos entre els companys, perquè quan arriben els equips de rescat a vegades serà tard, hem de portar, doncs, la trilogia de seguretat. El DBA, i que és això que portem aquí, si tu quedessis enterrada, jo podria ser capaç ara de començar a evitar. I, a més del DBA, una altra vegada en emissió, a més portem la sonda i la pala. Portem la sonda. Jo estava confiada, dic alguna cosa important. Això és la sonda, és a dir, que la puc muntar ràpidament. I llavors amb la sonda miraré la profunditat que estàs. D'aquesta manera, jo ràpidament amb la pala podré fer un forat. Tens tot el kit, I treure't, clar. Girem aquí? Molt bé. Aleshores, pels que fem esquí de muntanya, és molt perillós, perquè estem fora de pistes, aquest excés de neu. El risc el tenim que gestionar nosaltres. Hem de saber preparar bé la sortida, saber les condicions i adaptar els nostres coneixements i les condicions de la neu a la sortida aquesta. Però, per una altra banda, és veritat que la Vall d'Aran ofereix itineraris per tot tipus de nivells. Pensa que són muntanyes molt, molt planeres, poca rocositat, i això permet, doncs, un terreny simple, molt fàcil de moure't, i després també itineraris de molt de nivell, alpins, amb grans descensos, i és meravellós. Que és calenteta, sí. Ai, sí, sí, que bé. I com és que hi ha aigua calenta aquí dalt? Clar, aquesta aigua és calenta perquè el Pirineu encara està actiu, encara s'està formant. Hi ha falles actives a sota i l'aigua que plou s'infiltra fins a 3.000 metres de fondària i torna a sortir. 5.000 metres de fondària? Quant temps diries que triga aquesta aigua des de que plou fins que surt per aquest...? No en sé, però molt temps, molt temps. Molt temps. Doncs mira, fa 11.000 anys que va ploure aquesta aigua que s'ha sortint calenteta per aquí. Què et sembla? Ha dissolt el granit.
tot el que hi havia dintre el granit l'ha dissolt amb l'escalfor i ha sortit aquí fora calentet. Quantes coses aprenc amb tu. Hem fet un passeig a l'estiu amb bici. M'has portat a fer esquí de muntanya per aquesta meravella de paisatge. Sí. Jo crec que et dec alguna cosa, eh? Què dius ara? Què et sembla si et convido a sopar? Vos presentàvem era olla aranesa i un plat de subsistència que es feia a la Vall d'Aran. Eren olles bastant més pobres i amb no tants ingredients de luxe com tenim avui en aquesta taula. Hem ficat l'aigua, fiquem una miqueta de sal, ja hi hem ficat la gallina a la careta, ara hi ficarem una mica de pernil i de tocino. Anirem preparant les verdures, ara com que tenim una hora i mitja. I el més important de l'olla, la col. Molt bé, doncs ha passat una hora i mitja i vinga, a fer xup-xup i encara en tenim per dues horetes més d'esperar. Ara comencem a fer la pilota amb un bon pa. Ficarem la botifarra, ficarem la carn de vedella, trencarem els ous i ja comencem a remenar. Remenem el remenat. Una vegada formada la ficarem amb farina i la fregirem. I ja se'n podrà anar a l'olla. Molt bé, ja han passat dues hores i ara anem a ficar la botifarra fresca i la pilota, que la tenim fregint aquí, cap a dintre. I ja només ens queda esperar mitja horeta per poder ficar la pasta, l'arròs i les mongetes i ja podem servir l'olla aranesa. Molt bé, doncs ja ha passat mitja hora des que hem ficat la pilota i les botifarres. Ara anem a ficar l'arròs, el fideu perla i una de les coses més importants de l'olla, que són les mongetes, mongetes de Bossòs, una varietat autòctona d'aquí de la Vall d'Aran, cap a dintre. I ara, mitja horeta més, i ja podem emplatar i menjar la nostra olla aranesa. Molt bé, doncs després de 5 hores de fer xup-xup-xup-xup, ja hem triat l'olla. Vinga, i anem a emplatar-la i que disfruteu una miqueta de pilota, de botifarra, de tocino. Molt bé, Edam Assò, salut i aire lliure. Adeixats a tutti. Molt bé. A Barcelona t'ensenyaré com em poso jo en forma. Caram. Molt bé, Elena. Mira-los. Hola. Hola, Jordi. Què tal? Molt bé. Escolta, vosaltres balleu salsa? Som professors de salsa, sí. I què passa? Que ella és molt crac. En sap, en sap. En sap. Ara ho veurem. Ara ho veurem? Sí. I a veure, qui em toca a mi? Ah, no sé. Tu ballaràs amb mi. Ah, molt bé. I l'Helena ballarà amb l'Isma. Ah, molt bé. Posem música o què? Posem música. 5, 6, 7, 1. Ah, això és bé. I ara anem girant. Sí, està bé la mà. Perfecte. Molt bé. Molt bé, el bàsic ja el tenim. Comencem amb les voltetes i farem un enxufla, sí? Vale. Som-hi, enxufla. I bàsic. Un, dos, tres, cinc, sis, set. I anem girant, estàs perfecte. Un, dos, tres... Ella mou el cul, per això que em balla. També l'he de moure jo. Estava molt pendent de les cames. A veure, guapa, tu. Tu t'has vingut a lluir, una mica... Mira-la, mira-la. Provem de complicar-ho una miqueta més. Fem un enxufla doble. Sí? Som-hi, enxufla doble. Jo què he de fer, enxufla doble? Tu segueix marcant enrere i vas-hi. Molt bé. Tu ja has ballat, eh? Escolta, Helena, Helena. Cinc, sis, set. Vinga, va. Ai, que m'he perdut. I un, dos, tres. I ara ho complicarem una mica més. Enxufla doble i dile que no, sí? Som-hi. Dile que no. I enxufla doble. I ara un dile que no. I un. Molt bé, amb l'esquerra. Endavant. Sí. Val, la dreta enrere i l'esquerra endavant. Vamos, mi gente.